una altra escola de teatre. I els pianistes de l'escola de música us endinsarem per dintre d'un viatge increïble. On veurem quines aventures han passat. Heus aquí la història d'en Do, la Re, la Mi, la Fa, en Sol, la La i la Si. Una família de conillets que van emprendre un llarg viatge un bon dia de primavera. El que no sabien és totes les aventures que es trobarien. Thank you.
I així va ser com en Do, Re, Mi, Fa, Sol, La, Si van aconseguir tornar a casa i explicar-li a la mare totes les aventures que havien viscut.